tots junts, la GERC, tenim un objectiu comú i que compartim, que és el més simple, que és treballar per la gent, treballar pel nostre poble i fer-lo millor. I a més, sumant tots els esforços des de cada municipi per construir el que estem fent, uns països catalans lliures. Som la ferida mai tancada, som la història que no han escrit, som la vermis de la tempesta, som els estels que van teixir, som l'esperança i la tristesa, som el poble reconstruït. I aquí, a Catalunya, als Països Catalans, l'esquerra independentista catalana ens en sortirem i el 22 de maig ens anirà bé. Perquè ara és la nostra hora i perquè el jovent dels Països Catalans estem més compromesos que mai en tirar endavant aquest país, en avançar cap a la independència i sobretot en avançar cap a unes polítiques que girin a l'esquerra i ens facin millorar les nostres condicions de vida.